En primer lloc, rentau-vos les mans. En cas que sigueu professional sanitari, poseu-vos guants. Prepareu tot el material abans de començar. Prepareu la xeringa en la quantitat d'aigua destil·lada indicada per omplir el globus. Reviseu el globus del botó gàstric, omplint-lo en la quantitat indicada d'aigua destil·lada, en aquest cas 5 ml. En haver comprovat el globus, buideu-lo per complet i lubriqueu-lo amb lubricant hidrosoluble. Prepareu la gasa amb solució per rentar ferides. En tenir el material preparat, feim el canvi del botó. Buideu l'aigua destil·lada del globus. Extreis el botó amb cura i perpendicularment a la pell, sense fer força. Netejeu bé la zona del voltant de l'estómac amb la solució per ferides. Teniu gases o compreses a mà per si surt gens de contingut gàstric. Introduïu el botó nou, prèviament lubricat, perpendicularment a l'estómac. Ompliu el globus amb la quantitat indicada d'aigua destil·lada. Verifiqueu que el botó giri amb facilitat, que no estigui gaire fluix i que no exerceixi pressió sobre la pell.